Estem al càmping del Mar en la seva directora, la Mònica Estalayo, en qui aprofundirem una mica sobre les mesures que ha pres este càmping per a aquest estiu. Mònica, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per venir i veure-ho i viure-ho en primera persona. Abans d'obrir, abans de començar aquesta temporada tan atípica, què us preocupava com a empresa? El que ens preocupava més, de fet, era tenir clars els protocols que havíem d'aplicar, formar el personal perquè des del minut 1 que obríssim ja s'estiguessin aplicant i posar-nos en marxa per instal·lar gels hidroalcohòlics on calguessin i fer tota la cartelleria. I ara, per a aprofundir una mica més sobre quines són les mesures que s'han pres, però sobretot com ho viuen els clients, parlarem amb Jordi Cavaller, client que ha vingut, com podem veure, en la seva camper i en la seva família aquí al càmping del Mar. Quines eren les preocupacions que podíeu tindre abans de vindre al càmping? Doncs una mica era tot el tema aquest que ha envoltat durant aquests mesos, doncs sobretot el tema de seguretat, bàsicament. No? En zones ja més concretes de dins del càmping, coses que heu canviat, per exemple, en quant als protocols que s'apliquen per netejar un bungalov entre clients. Sobretot el que hem aplicat és més sistemes de seguretat perquè no falli res. Netegem amb els productes que el Ministeri ha posat a la seva llista i fem més controls. Ho controla una persona de recepció, una persona de neteja, abans que arribi el client es torna a repassar, perquè no falli absolutament res. Inclús, un cop s'han fet tots aquests controls, el que fem és desinfectar les claus, les empaquetem, de forma que les claus només les toca el client. Altres espais que preocupaven, sobretot a la gent que va en la part de parcel·les, que són els espais comuns, els serveis centrals. Hem posat més personal de neteja per poder donar millor servei, hem ampliat el número d'hores en què es dona aquest servei, i bàsicament és perquè el client vagi a l'hora que vagi als serveis, se'ls trobi nets. L'altre dels espais, sobretot per a les famílies, piscines i parcs infantils. Com s'actua en aquest cas? Després de l'ús de cada hamaca es desinfecta cada vegada que algú la fa servir, abans de que algú la pugui tornar a utilitzar. Es fa una neteja general diària en la que es desinfecta tot per complet i en el parc infantil el mateix. Es fa una desinfecció diària del que és el parc i tot el que són les atraccions, els gronxadors, tobogans. Un cop arribem, el que veiem és que el tema, per exemple, visual a primera vista, el tema de la mascareta, tothom molt conscient, inclús a l'hora que sigui, tant petits com grans. Quan vas a una zona comuna, com pot ser, per exemple, el restaurant, amb les distàncies i tot el personal també la mar de preparat. Per exemple, una altra cosa, els sanitaris estan permanentment netejant-se i molt nets, i aleshores a l'arribar i el trobar-te això també et dona un punt de seguretat i tranquil·litat, perquè en el fons veus que tothom va a la mateixa, i això suposo que és perquè s'ha gestionat bé des del càmping. La veritat és que el feedback que tenim dels clients és positiu. Hi ha famílies que han vingut els primers caps de setmana i que ja han tornat a repetir i ens han manifestat que ho han fet perquè realment el primer cap de setmana ja van percebre que les mesures s'estaven aplicant i això els donava molta seguretat. Moltes gràcies, Mònica, per estos moments, per explicar-nos sobretot pels protocols que heu ficat en marxa i a continuar en este mes d'agost. Gràcies a tu, Anna, i a continuar també amb la vostra ruta. I doneu records a tots els companys del sector que, igual que nosaltres, han fet un gran esforç per posar-se en marxa i que els càmpings siguin segurs. Doncs així ho farem, així continuarem i així ens demostren els clients un a un que venen per provar-ho, per saber com són els càmpings des de dins i repeteixen.